Una de les majors dificultats ha estat a l'hora d'aprendre un idioma estranger. Amb la mascareta posada, ha costat reconèixer la fonètica, pronunciar correctament. Shinbun o yomimasu. Shinbun. Shinbun o yomimasu. El que feia és retirar-me la mascareta i veure, o sigui, intentar modular i pronunciar i gesticular de manera que sàpiguen quin tipus de fonema estic pronunciant en aquell moment. Els alumnes aplicats a classe han hagut d'estar més atents a les explicacions, també a les aules d'altres assignatures, on tots han mantingut la distància social i els mestres han hagut d'esmerçar perquè els alumnes seguissin atents. La mascareta és veritat que condiciona la intensitat de la veu, la gent ha de parlar amb 10 decibels aproximadament més fort, i això és important. També condiciona la claretat, que això encara és més rellevant, perquè atures sons aguts, llavors és clar, que aturades sons aguts, fa que la parla s'entengui pitjor. Ha estat més complicat per als que tenen dificultats auditives, però el nivell d'aprenentatge no ha davallat durant els gairebé 2 anys d'ús de mascareta a les aules. Per la capacitat, a més, de comunicació, d'expressió facial. No podries acostar-te, no podries donar una abraçada a un infant, no podries estar a prop d'ell, i els infants no captaven, no podrien captar les expressions facials. I comunicació no és només llenguatge emès, també és tot la part no verbal. Ja fa més de 2 setmanes que no són obligatòries als interiors. Tornades a la normalitat, també a les escoles, i els alumnes poden llegir els llavis dels seus mestres i companys.